Soc en José Andrés, de tercer d'ESO, d'Institut Vilatge. I em dic Jasmine, de primer d'ESO a l'Institut Pere Ricot. En aquesta sessió hem dinat i seguidament hem fet un joc. Seguidament hem parlat de les comissions, en aquest cas, programació d'activitats i comunicació. Després ens vam reunir tots i ens vam dividir en 3 grups, amb cadascú amb una part del mapa de Vilassar de Mar. I doncs vam començar a marcar els punts de ruta per al mes de gener. Adéu. Adéu.